En el vídeo d'aquesta setmana de matemàtiques us vull parlar dels cossos geomètrics. Tot això que us explicaré aquí també ho podeu trobar en el llibre a partir de la pàgina 136 i 137 del tema 8 de matemàtiques. Aquest vídeo pretén ajudar-vos una mica a que recordeu què és això dels cossos geomètrics. I dic recordeu perquè moltes d'aquestes coses ja les vau treballar també a tercer, però en aquest cas, a la unitat 8, hi trobareu una mica més d'explicació, i en aquest vídeo també. Fixeu-vos en aquestes imatges que us he posat aquí. Es tracta d'objectes quotidians, de coses que podem veure al nostre voltant en el dia a dia. Tenen una forma concreta i tenen volum. Són cossos geomètrics. Vol dir que tenen volum perquè es pot veure per diferents llocs. Tenen una alçada, tenen una amplada, tenen una llargada, es pot veure des de diferents angles. Al nostre entorn, al nostre dia a dia, tot el que ens envolta té una forma concreta. Són cossos geomètrics com aquests que us he posat aquí. Anem a mirar una mica més, a veure què recordem. Fixeu-vos en la diferència entre una figura plana i un cos geomètric. Si us recordeu, en anteriors unitats de matemàtiques vam treballar els polígons, les figures planes, el triangle, el rectangle, el quadrat, etc. Figures planes. Una figura plana és tal com la podem dibuixar damunt d'un paper, sí? No té volum. No és un objecte que puguis veure des de diferents costats. És una figura plana, com aixafada. En canvi, un cos geomètric té volum. Sí? Fixeu-vos en la diferència entre el primer triangle, que és una figura plana, i entre la piràmide, que ja és un cos geomètric, té volum, té perspectiva, està fet com en 3 dimensions. I aquí ens proposen, ens expliquen alguna cosa que ens ajudarà a entendre la diferència entre una cosa i l'altra, entre una figura plana i un cos geomètric. Diu, els cossos geomètrics són objectes de 3 dimensions. Ocupen un volum. Ocupen un volum vol dir que ocupen un espai concret. Sí? Si jo, per exemple, dibuixo un triangle, el dibuixo en pla damunt d'un paper, doncs aquest paper el deixo en un lloc, sí? Aquí això és una figura plana, d'acord? No ocupa un espai. En canvi, una piràmide, per exemple, aquesta que tenim aquí, aquesta piràmide que és com una mena d'espelma, el lloc on la poso ocupa un volum, ocupa un espai. I per últim, n'hi ha de 2 tipus. De cossos geomètrics n'hi ha de 2 tipus. Uns que s'anomenen poliedres i uns altres que es diuen cossos rodons. Al llarg d'aquesta explicació del vídeo, i també en el llibre de matemàtiques, entendreu millor quina és la diferència entre un poliedre i un cos rodó. Anem a començar veient quines són les parts d'un cos geomètric. D'acord? Mireu, fixeu-vos en aquest cos geomètric. Té un volum, sí? Té un volum, està fet com en 3 dimensions. Doncs hi ha algunes paraules que és bo que recordem o és bo que sapiguem. Mireu, les cares. Un cos geomètric està format per diverses cares. En aquest cas, fixeu-vos que hi ha diferents cares. Podríeu identificar quantes cares hi ha? En aquest cas, aquest cos geomètric té 4 cares laterals, sí? 4 cares laterals, 4 costats, i 2 bases, una a dalt i una altra a baix, que també són cares. Per tant, podem dir que té 4 cares laterals i 2 bases, o 6 cares. Les arestes. Mireu, les arestes són les línies on es troben 2 cares. Fixeu-vos, l'aresta és això que teniu marcat en vermell. Doncs hi ha una aresta aquí, a baix també n'hi ha una altra, a dalt també n'hi ha una altra, sí? Tot aquest cos geomètric té diferents arestes. Aquestes arestes són les línies aquestes on es troben cadascuna de les cares. I finalment els vèrtexs. El vèrtex és el punt on es troben 3 o més arestes. Fixeu-vos en aquest punt vermell que està marcat aquí. És on es troba la línia que va en vertical, la línia que va en horitzontal i la línia que va cap al fons. Sí? Per tant, aquest vèrtex és el punt on s'uneixen aquestes línies, aquestes arestes. Aquestes serien les parts principals d'un cos geomètric. Després hi ha altres cossos geomètrics que tenen alguna cosa més, alguna part més, que després veurem. En aquest cas, quantes cares hi ha? 6 cares. Hi ha 6 cares perquè hi ha 4 cares laterals i 2 bases, una a dalt i una a baix, per tant 6 cares en total. Hi ha 12 arestes. Sí? Si ara ens fixéssim i comptéssim detingudament quantes arestes té, veuríem que ens en surten 12. I té 8 vèrtexs, 8 punts on s'uneixen les arestes, 8 vèrtexs. En aquest cas, en aquest exemple. Molt bé.
Quina diferència entre un poliedre i un cos rodó? Us he dit abans que els cossos geomètrics es poden diferenciar. Hi ha dos grups, els poliedres i els cossos rodons. Anem a veure quina és la diferència. Mireu, un poliedre té cares laterals, com el que hem vist abans. Té cares laterals, té vèrtex i té arestes. I totes les cares són polígons. Són polígons, això ho havíem vist en unitats anteriors. Polígons poden ser quadrats, poden ser rectangles, poden ser pentàgons, és a dir, totes les cares són figures planes, triangles, etc. Rombes. En canvi, en un cos rodó, els cossos rodons tenen una superfície corba. Sí? A vegades tenen superfície corba amb alguna base. A vegades amb alguna base, a vegades sense base. Quan veiem els exemples, quan veurem més endavant els exemples, segurament ho entendreu millor. Però la gran diferència és aquesta. Un poliedre té cares laterals, i les cares són polígons, i els cossos rodons tenen superfície corba. Anem a parlar dels poliedres. Hi ha diferents poliedres, diferents tipus de poliedres. Llavors els anirem veient aquí a poc. Hi ha diferents. El primer són els prismes. Què tenen els prismes? Diu, dues bases iguals en forma de polígon, quadrats, rectangles, pentàgons, i amb cares laterals quadrilàteres, és a dir, que tenen quatre costats. Fixeu-vos, ara us poso uns exemples i ho entendreu millor. Fixeu-vos, prisma pentagonal i prisma triangular. Què tenen aquests poliedres que s'anomenen prismes? Doncs tenen dues bases, una a dalt i una a baix, sí, que són iguals, que tenen forma de polígon. Mireu, el primer es diu prisma pentagonal perquè les bases, la de dalt i la de baix, són pentàgons, són polígons que tenen 5 costats. En canvi, en el prisma triangular, la base de dalt i la base de baix tenen forma de triangle, per això es diu prisma triangular. I si us hi fixeu, totes les cares laterals són quadrilàteres, és a dir, tenen 4 costats. En aquest cas, per exemple, són rectangles. Poden ser rectangles o poden ser quadrats. Sí? Això serien els prismes, que és el primer tipus de poliedre, els prismes. Anem a mirar un altre tipus de poliedre, els ortoedres. Mireu, els ortoedres són prismes rectangulars. Sí? Són prismes com els que hem vist abans, però totes les cares són rectangles o quadrats. Fixeu-vos en aquesta caixa, en aquest ortoedre. Totes les cares són rectangles. Sí? I a més, tots els angles són rectes. Si un prisma té tots els angles rectes i totes les cares són rectangles o quadrats, s'anomena ortoedre. L'ortoedre més conegut és el cub. Sí? El cub és un ortoedre regular, perquè totes les cares són iguals. Fixeu-vos en aquest cub de Rubik. Totes les cares són iguals, tenen la mateixa mida, són quadrades, els angles són rectes. Sí? Per tant, aquest ortoedre, el cub, és un ortoedre regular. Totes les cares i tots els angles són iguals. Per tant, hem vist de moment poliedres. Quins hem vist? Hem vist els prismes i hem vist els ortoedres. Què més? Les piràmides. Sí? Les piràmides tenen una sola base. Recordeu que els prismes en tenien dues. Les piràmides tenen una sola base i cares laterals en forma de triangle. Diu que al vèrtex on s'uneixen totes les cares s'anomena cúspide. Per això us deia abans que hi havia paraules que són específiques d'algun poliedre. Mireu, les piràmides, fixeu-vos els exemples d'aquí baix. Al primer tenim una piràmide triangular i després una piràmide hexagonal. Què tenen en comú? Una sola base. Els prismes en tenien dues. Les piràmides en tenen una. A sota, sí? La piràmide triangular. Per què triangular? Perquè la base és en forma de triangle. Piràmide hexagonal. Per què hexagonal? Perquè la base té 6 costats, és un hexàgon. I les cares laterals són sempre en forma de triangle. I mireu, el vèrtex que hi ha dalt de tot, sí, la punxa, per dir-ho així, la punxa dalt de tot, que és el vèrtex on s'uneixen totes les cares, s'anomena cúspide. D'acord? Cúspide. Hem vist ara els prismes, els ortoedres i les piràmides. Tot això són poliedres. Ara anem a veure els cossos rodons. Recordeu que la diferència entre un poliedre i un cos rodó era que els cossos rodons tenen superfície corba. I tenim 3 grans exemples de cossos rodons. El primer, el cilindre. Què li passa al cilindre?
que té dues bases, com els prismes, té dues bases, una a dalt i una a baix, però la superfície, el que l'envolta, és corb, sí? No té cares laterals. O sigui, les cares, tot el que hi ha al voltant, no són ni rectangles, ni triangles, ni pentàgons, és una superfície corba, sí? Una línia corba, no és una línia recta. Per tant, el cilindre. El con, què li passa? Té una base circular, la base, com les que tenia la piràmide, però és una circunferència i la superfície és corba, d'acord? I a dalt de tot també l'anomenem cúspide, el que passa és que no s'hi uneixen els vèrtexs, perquè no hi ha vèrtex aquí realment. O sigui, és una superfície corba. I la base és una circunferència. I per últim tenim l'esfera. L'esfera diu que té una superfície corba i tots els punts de l'esfera, estiguem en un lloc o un altre d'aquesta pilota, sí? Tots els punts estan a la mateixa distància del centre. Veieu que aquí a la imatge hi tenim un punt al mig, d'acord? Doncs per arribar a aquest punt, des de qualsevol lloc de l'esfera hi ha la mateixa distància. Una esfera, per tant, té una superfície completament corba, no té bases. El cilindre i el con tenen o dues bases o una base, i l'esfera no en té cap de base, d'acord? I per últim, us volia parlar dels desenvolupaments plans. Això, si mireu el llibre després, veureu que a cadascuna de les pàgines on us parla dels prismes, de les piràmides, etc., veureu que també us hi expliquen això dels desenvolupaments plans. Què vol dir això? Que jo agafo un cos geomètric i el puc retallar, el puc obrir i el puc posar en pla, és a dir, el puc posar damunt d'un paper. Sí? Això són com els retallables. Ara ho veureu. Diu, si despleguem un cos geomètric, sí? Si agafem una piràmide, o agafem un ortoedre, o agafem un prisma, si el retallem, si el despleguem, obtenim el seu desenvolupament pla. I fixeu-vos quins desenvolupaments pla ens quedaria. Doncs mireu, això seria un cub si el retalléssim i l'obríssim tot. Fixeu-vos-hi, Té les 6 cares aquestes, les cares laterals i dues bases. Per tant, aquí trobaríeu el cub. Si aquest cub l'agafem, el retallem i el dobleguem, podem obtenir el cos geomètric. Això seria el desenvolupament pla del cub. O, per exemple, el d'una piràmide triangular. Sí? Trobaríem la base, que està al mig, i al costat les 3 cares laterals. Això ho retallem i ho muntem i obtenim una piràmide triangular. Una piràmide que té una base i aquesta base és un triangle. Un cilindre. El cilindre, recordeu que és un cos rodó. Per tant, tota aquesta part del mig, aquest gran rectangle, quan jo el retallo i l'enganxo, ens queda la base a dalt i la base a baix. Recordeu que té dues bases, dues circunferències, i al voltant tot aquest rectangle. Sí? Per tant, és un cos rodó, perquè té una superfície corba. Després tenim aquí el con. Al con li passa el mateix que al cilindre, és un cos rodó. Tenim una base, que és una circunferència, i al voltant aquesta superfície corba. Ens queda aquest con. I per últim, per exemple, un últim exemple és un prisma hexagonal. Doncs què té un prisma hexagonal? Té unes cares laterals que són quadrilàteres, que tenen 4 costats. Cadascun d'aquests rectangles té 4 costats, sí? I si els tanquem, si els enganxem, ens queda una base a dalt i una base a baix, que és un prisma, que és un hexàgon, que té 6 costats, i totes les cares laterals, que són aquests rectangles d'aquí, sí? És important que entengueu que en un prisma la base de dalt i la base de baix han de ser iguals. Per exemple, en aquest cas, si parlem del prisma hexagonal, la base de dalt i la base de baix han de ser hexàgons. No pot ser que a dalt hi hagi un hexàgon i a sota un triangle. D'acord? Per tant, això és important que ho entenguem. Aquí tenim una mica un resum del que també trobareu en el llibre. Després haureu de fer uns exercicis que jo us aconsello que no els feu tots seguits, d'acord? Perquè en són bastants. Llavors, si els feu a poc i cada dia dediqueu, o com trobareu també en el calendari, alguns dies en concret a fer alguns dels exercicis, segurament us quedarà més clar, perquè aquí hi ha bastanta informació i és important que la feu a poc. És a dir, que per exemple, feu un dia els cossos geomètrics, en general, després feu els exercicis corresponents als poliedres,
després els dels prismes, i feu-ho a poc, i així segurament us quedarà més clar. El que és important que entengueu aquí, sobretot, és la diferència entre una figura plana i un cos geomètric, i que entengueu que dintre dels cossos geomètrics n'hi ha de dos tipus, políedres i cossos rodons. Dintre d'aquests hi ha diferents exemples. Sí? Doncs aquest seria una mica el resum de la unitat 8, d'una part de la unitat 8.